que el primer que tocaria és justificar la urgència de la fissió, més que la no urgència, que menys que saber per què és urgent. De tota manera, si vostès no volen, jo en nom del bloc vaig a argumentar que no. Nosaltres pensem que en aquest moment la sessió no és urgent ni molt menys, perquè ja no sé si parlar del d'avui o del d'ahir, el que s'ha convocat sense estar tota la documentació, conforme hem dit fa un momentet. Pensem que la situació no demana aquesta urgència, els serveis jurídics municipals estan perfectament atesos, els terminis per a presentar al·legacions acabaven a nit i no n'hi ha que córrer tant. Pensem que fa falta un argument seriós, raonat, perquè estem parlant d'un poble de 22.000 habitants que no és una empresa de Chichenabo, i aquí sí n'hi ha que ser un poquet seriós. Pensem que no és urgent perquè si este matí no era urgent ara continua sense ser urgent. Pensem que algú ens hauria de donar una explicació. Pensem que no és urgent perquè a més n'hi ha una proposta d'alcaldia firmada i presentada abans de finalitzar el termini de presentar al·legacions i sobretot perquè en aquest moment nosaltres no coneguem quina és l'última al·legació que s'ha presentat. No tenim ni idea d'aquesta segona al·legació que ha entrat este matí a l'Ajuntament. No tenim ni idea d'aquesta tercera al·legació que anava pel correu i que sembla que a última hora, a canvi d'un decret, s'ha retirat. Jo crec que hauríem de ser un poquet seriós. I si vostès tenen pressa, justifiquen la pressa, diguin quins són els motius reals per a córrer tant. Per què la setmana que ve no pot haver un plenari? Vostè no té que estar en l'Ajuntament la setmana que ve, no passa res, continuen tenint la majoria suficient del vot de qualitat del seu company. I és que no es fien del seu company. I vosaltres no teniu res que dir això? Nosaltres anem a passar directament a acceptar-ho tot com si no passara res? Què vos lliga per acceptar tantes barbaritats en aquest Ajuntament? Jo crec que ja va ser ara els noms i els vells que es destapeu un poquet i que per un poquet de dignitat reconegueu que estem fent un poquet de laca, que estem fent un poquet el ridícul de la comarca, a no ser que vos tinguin agarrats per un puesto. I perdoneu l'expressió.